Castalià, després de el partit que pràcticament donava com a campió en el Castelló la temporada passada a la segona divisió i que feia que els orelluts, com els diuen carinyosament, aconseguissin l'ascens a la primera divisió de forma directa. Bé, aquest era el resultat final, com deia, sorprenent dels mallorquinistes en el camp de Castelló. Atenció en aquesta jugada que va demostrar ja que el Mallorca no va anar a passejar-se. Bon xut de Sala que entrava a l'alineació inicial. Parra, un gran partit del valencià. Veureu com canvia de joc, molt bé, damunt Nadal i el remat de Sala que se'n va fora. Però el Mallorca jugava en perill, jugava fluid i sobretot pressionava molt bé el centre del camp. Aquí ara una jugada on Esaki no està gaire segur, tampoc hi va estar en el gol, però que no va tenir conseqüències. 0-1, minut 13, Fradera. Veurem la jugada repetida. Una falta que treu Bullic i Fradera, el central mallorquinista, que pentina molt bé a l'altre pal de la porteria del Castelló. El que treu una falta aquí, on corren lluites i veies, no tindria més conseqüències, perquè és el propi Fradera qui desbarata i està a una nova oportunitat pels mallorquinistes. Serer que intenta penjar, però en el contraatac no va tenir més efectivitat. Aquí ara una nova jugada de Fradera, possiblement un dels millors juntament amb Parra, que desbarata. Ximet es va haver de retirar a les files del Castelló, donant entrada al seu company Alejandro. Aquest sí va donar més mobilitat a l'equip local. Però la mobilitat la tenien els jugadors mallorquinistes que contractaven d'aquesta manera. Nadal, Claudio i Stojadinovic, que marcava el 0-2 en el minut 38 de la primera part. Veiem la jugada repetida. Claudio i Stojadinovic, en la cama dolenta, envia a la xarxa. Com dèiem, era el minut 38. Un bon remat de Javi posava en cert perill a l'àrea d'Esaki, però el qui concretaria seria aquest home. José envia la xarxa. Esaki canta. Volen la jugada repetida, com l'internacional marroquí ha de canviar la seva trajectòria, però pensam que no va estar gaire afortunat. Així acabava la primera part, perquè el gol de José era en el minut 42 i poden dir que no hi hauria pràcticament més novetats al marge de les targetes que va mostrar Marín López. En Nadal, en aquesta, per exemple, en aquesta acció, en Esaki, per perdre trens, també la veren en Parra, en Calderón, en Bullic, en Sala, en Guillermo i en Claudio. Ni més ni manco que 8 targetes ha costat aquests 2 punts de Castelló. Excel·lent remat de Pedraza, que li ha sortit la segona part. Aquí el tenim felicitant l'àrbitre Marín López i felicitant-se també ell en Fradera per aquests...